ballant els mars! Senyores i senyors, està a punt de començar la final de natació en la prova dels 200 metres lliures masculins. I tota l'atenció està centrada en este atleta de l'equip australià, Ian Sup. Veurem si aconsegueix batre el rècord mundial. I comença la prova. Sup es col·loca en primera posició, porta una velocitat impressionant. No hi ha ningú que el pugui igualar, sens dubtes, el millor nedador del món. Novita va en primera posició, està a punt d'aconseguir un nou rècord mundial. Així és, nada, Novita, molt bé, sí! Novita, tu pots fer-ho! Novita està a punt de fer la millor marca mundial i ho ha aconseguit! I el nedador australià acaba de batre el rècord del món. Ai, Ian Sup és tot un campió. Realment impressionant. Me'n vaig. Enhorabona. Què passa? On vas, Novita? Este estiu aprendré a nadar i seré un atleta tan bo o millor que Ian Sup. Així no podré batre el rècord mundial de natació. Quina llàstima. Hola, Novita. Hola. Vens de la piscina? Sí, però hi havia tanta gent que m'he eixit sense banyar-me. Jo estava mirant la final de natació i m'ha impressionat tant Ian Sup que m'han entrat ganes de nadar. Però si dius que està tan ple... Ah, sí? A tu també t'ha passat com a mi, Shizuka? Sí? Hola, Novita, hola, Shizuka. Hola. També aneu a la piscina? Sí. La piscina de l'escola està tan plena que no cap ni una formiga. No anem a la piscina de l'escola. Nosaltres anem a la piscina del club esportiu. Del club esportiu? Clar que sí, i estarem molt amples perquè la tenim reservada. Quina enveja! Shizuka, te'n vols vindre amb nosaltres? Em convides? Clar, hi ha una piscina de bambolles i tot. Que bé! Puc anar jo també? Què? Però si tu no saps nadar, home. Qui no sap nadar, que es quede a casa. No s'hi val. Au, anem, Shizuka. Jo no vull anar. Què? Jo crec que Shizuka no hauria de fer-li tant de cas a Novita. Això. Novita, au, tornem a casa. Ja estic així. Ai, no te n'havies anat a la piscina? Sí que ha anat, però... Clar, ja ho entenc. I per això vols que jo ara et traga una piscina. No pots. Mira, ja que estàs tan animat i tan decidit a aprendre a nadar, crec que puc arreglar-ho. Bon dia. Vine un moment. Què vols, mare? Vigila la casa, que jo deixo ir a comprar unes coses. Què? Què passa? Per què fas aquesta cara? És que sempre que fas plans ha de vindre algú i me'ls ha de desbaratar, collins, així no aprendré mai a nadar. Calma, calma. Deixa'm fer a mi, jo m'encarregaré de tot. Ostres, no hi ha ningú. Tinc tota la piscina per a mi, però si estem així no podem vigilar la casa. No tens per què nadar així si no vols. Què? Tu, tranquil, Novita, no cal que vinguem a la piscina, perquè serà la piscina la que vindrà a la nostra casa. Sí? Les tisores per a tallar espais. Mira, para atenció, Novita, que ara mateix te ho explique. Estes tisores poden tallar tota classe d'espais. Només has de tallar un tros d'espai i apegar-lo en un altre lloc, i d'eixa manera podràs compartir-lo des de qualsevol lloc. Ho has entès? Ni gota. Espera't, et faré una demostració. Com que ja està? Però si no has fet res, mira. Espera't i veuràs. Hola, aigua! Com ho has fet? He copiat un tros de la piscina, ara només cal transportar-lo. Transportar-lo? El poal per a replegar l'espai copiat. Tornem a casa. Que guai! Hola! Ara pots practicar tot el temps que vulguis. Sí! Espera, Novita, ten un moment. Has de nadar contracorrent cap a l'altra banda. Així enfortiràs més els músculs de braços i cames. Entesos, entesos, ja va!
2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. I ara a nadar. A l'aigua! I ara vaig jo, que Ai, Ai! quin mal m'he fet, Novita! Què fas tu a la nostra piscina, Però si estem en el jardí de casa Novita, què passa, si? Doraemon t'ha tret una parella, que sí, però jo no t'he donat permís per a banyar-te. És que jo... Ai! Vine, sí! Ai, no puc més. Para! Vine, sí! Vaig a veure com li va l'entrenament a Novita. Hola! Oi? No està? On s'ha ficat este xiquet? Ai, com paraves, Novita? Novita! Ai, mare, quin desastre! Què faig? A bode? Així està! Tranquil! Anul·lació de còpia! Espera! Ai, crec que em moriré sense aprendre a nadar, Doraemon. Tenc una idea. A partir d'ara s'han acabat les piscines xicotetes. Practicaràs la natació en un mar tropical. En un mar tropical? Ostres! Quin mar més bonic! Estem en una illa deserta i així ningú et dirà res. Digues quina part d'este lloc vols que portem a casa. A veure què pense... vull que agafes una d'eixes palmeres i per allà, fins allà. Ara sí que podràs nadar sense que ningú et destorbe, Què passa? Falta alguna cosa? És que és un mar tan bonic que és una llàstima no compartir-lo amb algú més. Ja sé per on vas. Ai, que bonic! Ah, que sí, Au, anem a jugar. Un moment, Novita! De jugar res! Per què et penses que t'he portat este mar tan preciós així a casa, Ja ho sé, no sigues desbarata festes. És que estem tan a gustet així els dos a soletes, veritat, Shizuka? Sí, però pensa que Doraemon t'ha portat este mar perquè aprengués a nadar i practiques una mica. Molt bé, practicaré. Espera que mantingues la teua paraula. Sí. Com que el fa el sol, entraré a posar-me crema. Amb una platja tan magnífica se te'n van les ganes de practicar i seria una llàstima no aprofitar esta ombreta per a fer una becadeta. Novita! Ai, només havia parat a descansar una miqueta. És que he trobat una ombreta perfecta per a resguardar-me i sense voler... Sí, què més? Ara estàs enmig del mar, ja no tens ni platges que et distraguen ni res de res. Espera que et concentres a aprendre a nadar. Sí, gràcies. Va, Novita, a nadar! En uns minuts començarà la prova dels 800 metres lliures. Creus que en esta ocasió serà també Yansup el Doraemon. vencedor? No fa ni 10 minuts que he començat i mira. Ai, Shizuka, tu descansa una mica. A partir d'ara m'encarregaré jo d'ell. Sí, bé. La prova dels 800 metres lliures està a punt de començar. I així de vàlida. Ai, aquí a gustet he dormit. Ai, on està Shizuka? Ai, què és això? Ai! Auxili! Doraemon! Ai! I queden només 100 metres. Vinga! Arribant a la línia dels 80 metres, l'hem sobrepassat tot. Continua igual. 60 metres per a la meta. He sentit un 50, crit. 40... Un tauró! Doraemon, Novita està en perill! El persegueix un tauró! Tranquil·la, no passa res. Que no passa res? No, perquè li he donat un pastisset d'estos. Són pastissells de la marca Momotaro. Ajuda'm, Doraemon! I li he demanat a ell
ese tauró tan simpàtic que entrena Novita. Em fa una mica de llàstima. A mi no. A ese xiquet li feia falta una lliçó. Què és això? Ai, fugim-nos! Ja estic aquí! Però es pot saber què és tot això? És que Novita volia aprendre a nadar. I no sé què s'ha trencat i... No vull sentir més excuses! Ens sap molt greu. No m'ho puc creure. És que sempre ha de passar igual, eh? No feu més que donar-me faena. Novita, em penso que este estiu tampoc aprendràs a nadar. Tranquil·la. Ara ja m'és igual.